24 defuncions per Covid a les residències de Puig-reig. Després d'unes setmanes de gravetat extrema a les residències del nostre municipi, la situació comença a tornar a una relativa normalitat. Però la tempesta del virus ha deixat un rastre de 9 defuncions a la residència Montmartí i 15 a la Sant Josep. Tot i que amb els resultats dels testos de l'última setmana s'ha comprovat que molts dels pacients afectats per la Covid-19 ja s'han negativitzat, segons informa Regió 7, a la residència Sant Josep hi havia encara 9 positius, amb data de 17 de novembre, i a la Montmartí n'hi havia 13. Xifres que queden lluny dels 136 que sumaven els dos centres a finals d'octubre. Pel que fa a l'afectació entre els treballadors, la residència Sant Josep té encara 17 persones aïllades per positius o contactes estrets i la residència Montmartí en té 42. Cal destacar l'ajuda i la implicació del personal sanitari del CAP de Puig-reig en la gestió dels malalts de les residències. Les doctores del CAP han anat cada dia a les dues residències mentre ha durat aquesta crisi i s'ha evitat el col·lapse de l'Hospital Sant Bernabé de Berga, ja que els residents han rebut el mateix tractament que haurien tingut a l'hospital i hi ha hagut unitats d'oxigen per a cada un d'ells.